Hola a tots i a totes, m'agradaria recomanar-vos la lectura d'Orgull i prejudici, una novel·la de la Jane Austen, publicada el 1813. És sens dubte una de les novel·les més famoses del cànon universal i un dels referents feministes més importants de la literatura. La història tracta la història d'amor entre el Fitzwilliam Darcy i l'Elizabeth Bennet, així com tot un entramat de relacions de la burgesia agrària del segle XIX, i es focalitza sobretot en les germanes de l'Elizabeth, que també es troben en edat de casar-se. Trobo que és una novel·la molt interessant perquè aprofunditza molt l'autor en la psicologia dels personatges i treballa no només els fets i l'acció que apareix en la història, sinó totes les relacions que estableixen entre ells. A més, hi ha una pel·lícula, una adaptació molt bona del Joe Wright del 2005 que protagonitza la Keira Knightley. Espero que us agradi.